Jo crec que Barcelona, per ara, ha trobat la fórmula perfecta que és estar en contínua evolució dels elements que són atractius de la ciutat per aportar aquests uh, esdeveniments que dius. Uh, ara mateix Barcelona és referent en turisme, que això sempre afegeix a un punt més en l'esdeveniment incorporatiu internacional que atreu aquí. És un referent de serveis, té uns serveis de primeríssima qualitat en qualsevol sector, en qualsevol àrea que mirem, transport, eh, gastronomia, hoteleria són de primeríssim nivell, eh, allotjament i per últim les infraestructures, que s'està fent una inversió constant en aquelles infraestructures que són eh claus per mantenir aquest posicionament de Barcelona. Mentre això es mantingui, Barcelona continuarà tenint un lideratge mundial en aquest punt. I això és, eh, penso, en el cas de Barcelona, és gràcies a una contínua col·laboració público-privada que es dona en, molts poc, en molt poques ciutats del món. Doncs Barcelona porta dècades ja sent eh, referent en quant a aquesta col·laboració, on cada agent social té molt clar el que ha de fer i té molt clar que ho està fent per al seu propi bé benestar, però al mateix temps eh, ho fa dintre d'un sistema que tothom està col·laborant per contribuir. Barcelona té una indústria sostenible, no solament de serveniments corporatius, sinó tot el que tingui a veure amb Barcelona com eh, atractiu mundial, és a dir, al final aquí passen eh, es llancen moltes, eh, molts tours de grups internacionals, comencen a Barcelona, eh, molts festivals culturals comencen a Barcelona o solament passen a Barcelona, eh, molts esdeveniments corporatius... Doncs eh, tot això és per la mateixa raó. D'igual manera, eh, el For East Front From Now o la, la plataforma de negoci de startups que volem que estem creant eh, és sostenible gràcies justament al mateix tipus de col·laboració. És a dir, hi ha un compromís de la part institucional, en el meu cas soc de la Fundació Mobile World Capital Barcelona, eh, que és, és eh, pública, doncs eh, hi ha un compromís per alimentar aquest ecosistema, per fer-lo més fort, per connectar-lo amb el món, i per una altra banda hi ha un ecosistema d'emprenedors privats que posen el seu esforç, la seva passió i el seu risc per construir cada vegada més una xarxa d'emprenentatge més forta, més madura, eh, més evolucionada. I la prova està en que cada any anem superant el volum d'inversió que hi ha dintre d'aquest ecosistema. L'any passat, Barcelona sol, és a dir, les startups a Barcelona van rebre 360 milions d'euros en inversió. Això no havia passat mai en la història, és la primera vegada, i això vol dir que ha concentrat el 75% de l'inversió de tot l'estat espanyol solament en una ciutat. Això és perquè hi ha una cooperació constant de tot l'ecosistema, tots els agents, emprenedors, institucions, corporacions i e inversors, buscant que això tingui sentit. Doncs de, gràcies a aquest ecosistema que va creixent i va ser més fort, Fòria Sonau és cada vegada més gran i més fort. Si no, no tindria ningú sentit. A Xangai és la primera edició que anirem aquesta vegada. Eh, és també una prova de For From Now a Àsia, en el mercat asiàtic, eh, una prova per veure de connectar dos ecosistemes, que és l'europeu i l'asiàtic, que fins ara no s'ha fet, eh, sinó que es fan esdeveniments aïllats. Eh, és un, és, diguem, nosaltres parlem d'un beta test, a veure com funciona, creiem que té molt sentit. Eh, hem notat un enorme interès de start-ups i e inversors europeus d'anar cap allà i viceversa, de start-ups inversors asiàtics que volen venir a Europa i veuen el 4 years from now com el pont eh, per poder fer-ho, doncs eh, en un mes passarà i després farem un anàlisi de, de com podem créixer en un sentit. No es tracta tant de seguir el Mobile World Congress, perquè també anem a Tel Aviv, i això és un altre esdeveniment, també estem planejant altres esdeveniments en altres ciutats del món, Uh, i es tracta més bé de veure quina necessitat té l'ecosistema de Barcelona o europeu i cap a on podem ajudar nosaltres perquè creixi i que faci connexions. Al final, el Fórius Fornau, la seva natura és ser una plataforma de connexions i de visibilitat. Doncs volem fer això. Anem a Àsia, anem en aquest cas a Xangai, per connectar ecosistemes europeu i asiàtic i donar visibilitat a start-ups asiàtiques que volen entrar al mercat europeu i viceversa eh, des d'una plataforma que està pensada solament per això.